L'Ajuntament de Vic ha presentat el nou document del POUM anul·lat l'any passat. Aquest nou document contempla una disminució de la pressió urbanística sobre el riu. Osona participarà en la mobilització programada per aquest diumenge 13 de novembre. I el Temple Romà acollirà la 64a Festa Anual del Patronat d'Estudis Usunencs. Es faran públics els veredictes del Premi Plana de Vic i el Premi Plana de Vic Jove. Ja ha començat el procés de participació ciutadana per l'avanç del POUM amb una exposició que s'ha inaugurat a la Casa Masferrer. El proper dimecres, dia 16 de novembre, tindrà lloc una audiència pública ciutadana a l'Auditori Maria Vila de Badal del Sucre, oberta a tota la ciutadania. L'avanç del Pla d'Ordenació Urbanística Municipal al Pou és una eina imprescindible per al desenvolupament de la ciutat. Per aquest motiu, aquest dijous s'ha iniciat una exposició pública de l'avanç del Pla al vestíbul de la Casa Mas Ferrer per facilitar a la ciutadania l'accés a la informació i a la seva comprensió. Fabiana Palmero, regidora d'Urbanisme, s'ha mostrat molt engrescada perquè la proposta aprovada al ple del passat dimecres 2 de novembre és molt valenta, ha dit, i dóna resposta a les premisses proposades inicialment. Palmero ha destacat que ara la ciutadania ha de seguir participant i ajudant en aquest procés. Estem molt engrescats amb aquest projecte. Pensem que eh, la proposta inicial que plantegem és una proposta eh, valenta i que dóna respostes amb les premisses que, que ens hi hem posat. És cert que tot just comencem a treballar i per això necessitem uh, la col·laboració de tota la gent de Vic perquè digui la seva i nosaltres poder uh, agafar aquestes idees i incloure-les en el nostre pensament també. És per això que des de l'Ajuntament de Vic es fa una crida per rebre suggeriments que es recolliran tant de forma presencial com a través d'aquesta web, poum.vic.cat. Així, fins al dia 10 de gener, tothom qui ho vulgui podrà consultar la documentació que integra l'abans en una exposició oberta al públic de dilluns a divendres, de 9 del matí a 3 de la tarda i els dilluns de 4 a 7 de la tarda. Cal destacar que també s'oferiran visites tècniques amb cita prèvia i que els dies feiners hi haurà atenció al públic de les 11 del matí a les 2 de la tarda al mateix punt de l'exposició. Després que l'any passat el Tribunal Superior de Justícia de Catalunya anul·lés el Pla d'Ordenació Urbanística Municipal al POUM de Vic per risc d'inundació, l'equip de govern, com dèiem, acaba de presentar davant la ciutadania aquest abans del nou document que preveu una ciutat més sostenible i que contempla una disminució de la pressió urbanística sobre el riu. L'arquitecte encarregat de desenvolupar el pla Pere Solà ha explicat la voluntat de no pressionar el riu perquè la ciutat s'hi acosti, sinó deixar que faci la seva funció i es converteixi en un espai de passeig que estructuri la ciutat. La nova projecció preveu també un decreixement de la població de Vic, que lluny de les 80.000 persones que contemplava el pla anul·lat, ara la xifra se situaria a les 50.000. Les ciutats també s'han de repensar. La, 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 la bombolla immobiliària doncs, que va generar doncs, unes expectatives de creixement i de negoci immobiliari ja no, ja no, és, no, és, no existeix i per tant forçosament el futur de la ciutat s'ha de replantejar en, en funció de, de primer d'aquesta qüestió. El document que proposa l'equip de govern s'obre exposició pública, com dèiem, de manera molt visual a la casa Masferrer. Serà durant dos mesos que els ciutadans que la visitin i que ho creguin oportú podran aportar suggeriments i fer consultes, com dèiem, a les butlletes de l'exposició o a través del web. L'abans del POUM proposa canviar el model actual de la ciutat. Si bé els plantejaments anteriors proposaven construir una ciutat més gran i tenint en compte que Vic ha de mantenir el rol de capital comarcal, Pere Solà opina que això es pot aconseguir igualment, sense tenir una ciutat tan gran. El pla del 81, el POUM, el POUM, tots aquests plans eren plans expansius, eren plans de fer una ciutat més gran. Vic ha de, ha, de, ha de mantenir el rol de capital, el rol de capitalitat de, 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 la, de, de la comarca, ha de mantenir la seva, potenci, la seva potència econòmica, ha de ser una ciutat integradora, però això es pot fer igualment sense ser una ciutat tan gran. Hem de tenir present qüestions com eh, el, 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 la, dimensió, la dimensió de la ciutat i l'ocupació de sol. El plantejament que s'ha presentat visualitza un creixement de fins a 50.000 habitants amb només 6.000 habitatges nous, que serien menys de la meitat del que estava previst en el primer POUM. Segons Solà, el nou POUM s'ha dissenyat sota criteris de sostenibilitat i mediambientals i s'hi ha introduït el concepte de ciutat saludable. Els temes ambientals estan en el centre de la, de, de la, dels criteris i objectius d'aquest pla. Els criteris ambientals, els criteris de, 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 de ciutat, aquest pla com pocs plans, jo diria que en el país no n'hi ha cap que incorpori el criteri de ciutat saludable. Ciutat saludable que té a veure amb l'urbanisme. L'urbanisme no sol, però l'urbanisme pot eh, incidir molt en què la ciutat eh, sigui viscuda d'una altra manera. Què vol dir la ciutat? És un seguit, un seguit de, de paràmetres que poden que, que lliguen amb, amb, el, amb el projecte de ciutat i que poden fer que la ciutat sigui, faci, faci que la vida dels ciutadans, la, la salut dels ciutadans que amb un 20% depèn del, del sistema de salut del país, però amb un altre 80% depèn de la, de la, del mòdul de viure, de la qualitat de la vida que tenen els ciutadans, de com, de com la ciutat s'estructura a través dels espais lliures, una ciutat ben equipada, una ciutat que pensi amb doncs, els recorreguts, amb una mobilitat tova, una ciutat que faciliti que es pugui recórrer la ciutat a peu o amb bicicleta. Solà també ha explicat que fins ara l'urbanisme no tenia en compte aspectes no comptabilitzables econòmicament, com ara les afectacions que les mesures podien tenir sobre l'aigua, el sol o la natura. Ara, ha dit, hi són totes presents. I és que, tal com ha dit, aquest nou pont té molta més incidència en la qualitat de l'entorn dels equipaments i vol incidir en el relligament entre aquestes zones, entre els barris, per afavorir la mobilitat i per prioritzar l'habitabilitat. Un altre dels focus d'interès de l'abans del POUM és l'espai del Prat de Galliners. És la zona on es preveu que en un futur pugui acollir-se la nova Facultat de Medicina de la Universitat de Vic i tots els estudis relacionats amb la salut. Pel que fa a les entrades i sortides de la ciutat, el nou pla proposa revaloritzar aquests accessos, protegir-los i conservar-los. El nou POUM no contempla la pota sud de la ciutat, però sí que aposta per, en col·laboració amb altres ajuntaments, poder crear un tipus de connexió entre la C-17 i la C-25 que passi per vies secundàries ja existents i construir les variants previstes, de manera que aquesta nova via relligui els municipis del sud de Vic entre ells i permeti unir les dues vies. Aquesta opció podria ajudar a treure de la ciutat uns 2.500 vehicles que cada dia creu en Vic. El pla fa també una proposta sobre la zona del Graell. Tots els planejaments anteriors proposaven unir la guixa amb la ciutat. Ara, el nou POM diu que la guixa s'ha de mantenir com el veïnat que és i proposa la creació d'un itinerari verd per lligar el barri amb la ciutat. El, el, el pla el, el que fa és dir, escolta, la guixa s'ha de, man de mantenir com un veïnat eh, que és ara, amb un petit creixement que li pugui resoldre el tema més important que tenen ells és com, com fer el pas a través de la ciutat pels, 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 pels vehicles pesants sobretot. I, per tant, la guixa ha de mantenir les característiques que té. No, no és... No, no, jo crec que ni ho voldrien els veïns, ni crec que sigui un criteri eh, a adoptar, el de fer créixer la guixa amb urbanitzacions al voltant. Hem de... Hem de aquí sí, un, un itinerari verd és a dir, que de la ciutat a la guixa s'hi pugui anar en peu i amb bicicleta. Això sí, hem de construir aquest camí. Però això lliga amb el graell. El que el pla proposa és repensar el graell de manera que en algun moment pugui formar part del procés d'urbanització de la ciutat, reduint la dimensió del que era l'espai per edificar i el nombre d'habitatges. De manera a fer més gran l'espai públic, tenint en compte les preexistències que té, és a dir, les preexistències arqueològiques i el testimoni del que havia set abans, les masies, la, el, el, les restes arqueològiques, el, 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 i, i per tant, allò, fer fe un espai, tampoc un espai de contacte amb la, amb la, amb la C-17, molt important, de manera que l'espai edificar sigui molt a tocar la ciutat, perquè Perquè també a, a sobre d'aquest espai hi ha hagut una inversió molt important del govern del, del govern de la, de la de la Generalitat i per tant entenem que, que aquests recursos públics que s'han esmerçat allà, posats d'una altra manera, poden, poden, eh, els hem de tenir en compte. Solà també ha insistit en que caldria aconseguir un planejament plurimunicipal perquè no es pot concebre una ciutat de Vic que no tingui en compte els seus entorns, el conjunt de municipis que estan al voltant. La regidora d'Urbanisme confia que es podrà arribar a un acord amb la resta de partits per poder aprovar el POUM amb el suport de totes les forces del consistori. Fabiana Palmero ha explicat que aconseguir el consens amb els municipis veïns és molt important, però que això no aturarà en cap moment el POU de Vic, ja que, segons ha dit, estem en una situació de feblesa que no podem portar gaire enllà. Si nosaltres, principalment, entenem que és, és molt important poder arribar a un consens amb els municipis veïns per redactar un pla plurimunicipal. El que som conscients, i si no podem fer, és aturar el nostre pla en funció de buscar un consens amb els altres municipis, perquè estem en una situació de feblesa que no haurem d'estendre gaire enllà. És a dir, ara tenim el POU manulat, el POU nou que estem redactant i hem de ser ràpids i eficients en la redacció d'aquest pla. Uh, sí que és veritat que des del primer moment amb en Pere estem intentant amb els municipis veïns de poder arribar a redactar un planejament plurimunicipal que, uh, que Vic ho pugui liderar, perquè entenem que Vic com a capital uh, li toca aquest rol de poder liderar-ho. Uh, estem parlant amb alcaldes i evidentment cada municipi té la seva voluntat primera, no? hi ha alguns que sí que estan molt interessats i altres de, mom altres, de moment no tant. Uh, ho estem treballant políticament també, això. Així doncs, tal com va dir Pere Solà, la idea és refer la ciutat sobre la ciutat i incorporar conceptes de salut en el planejament. En definitiva, tenir una ciutat amb un model amb nova projecció demogràfica i econòmica, però més sostenible. L'exposició gràfica del nou pla es podrà visitar a la Casa Mas Ferrer fins al proper 10 de gener i els ciutadans que vulguin aportar suggeriments ho podran fer a través de les urnes que hi ha a l'espai expositiu i a les oficines d'atenció al ciutadà del Remei i la plaça Major o per internet. L'exposició consta d'un gran mapa que cobreix el terra de l'entrada amb els canvis que proposa el nou pla, en diferents colors segons la temàtica. Vestint les parets s'han instal·lat diferents mapes i plafons explicatius amb les propostes de la ciutat. Recordeu, el dimecres 16 de novembre tindrà lloc l'Audiència Pública Ciutadana a l'Auditori Marià Vila de Badal del Sucre, oberta a tota la ciutadania. L'equip redactor del POUM llegirà les propostes que facin els ciutadans i inclourà les que consideri oportunes. L'aprovació inicial es produirà durant el 2017 i en dos anys ja es podria tenir aprovat el pla definitiu. Ara és qüestió que tota la ciutadania hi digui la seva. Les assemblees territorials de la regió Nou, Osona, el Lluçanès i el Ripollès es mobilitzen per a la concentració que es farà diumenge a Barcelona. Convocada per l'ANC, l'AMI i Òmnium serà un clam en defensa de la democràcia i les institucions catalanes davant les embestides judicials de l'estat espanyol contra el procés i els seus càrrecs electes, com els osonencs Joan Coma i Francesc Coms. Des de la regió nou s'han omplert fins ara una quinzena d'autocars per assistir a la concentració que serà a les 12 del migdia a l'Avinguda Maria Cristina i que es preveu que duri una hora. Aquest dissabte, dia 12, dos quarts de vuit del vespre, al Temple Romà de Vic, tindrà lloc la 64a Festa Anual del Patronat d'Estudis Osonencs, que és l'acte acadèmic principal dels que cada any porta a terme l'entitat. Com és habitual, es faran públics els veredictes del Premi Plana de Vic, dotat amb 3.000 euros i patrocinat per la Fundació Antiga Caixa Manlleu, i del Premi Plana de Vic Jove, dotat amb 1.000 euros i patrocinat per la Fundació Puig Porret. També es farà pública la proclamació de membre de mèrit 2016. Aquest any, la conferència que solia centrar la part acadèmica de l'acte serà substituïda per la presentació de l'inventari de llibres i opuscles impresos a Vic i comarca d'Osona. L'any 2016, 100 anys de la mort del bisbe Josep Torres i Bages. Sant Joan de les Abadesses commemora el bisbe Torres i Bages amb motiu del centenari de la seva mort. Aquest dissabte, 12 de novembre, a les 6 de la tarda, s'inaugura l'exposició itinerant Torres i Bages i els artistes a Sant Joan de les Abadesses amb motiu del centenari de la seva mort. Una exposició que va projectar-se primer a Igualada, després a Manresa i ara a la comarca del Ripollès. Anirà acompanyada d'una conferència Torres i Bages i el modernisme a càrrec de Bàrbara Marchi al Palau de l'Abadia. Tanmateix, el dissabte 19 de novembre a les 5 de la tarda, també a Sant Joan de les Abadesses, s'inaugurarà l'escultura de Torres i Bages elaborada per Francesc Fajula i que s'ubicarà als jardins de la plaça Torres i Bages d'aquest municipi, presentant després el llibre Torres i Bages, Home de l'Eternitat, a càrrec del senyor Xavier Baró, historiador i coautor del llibre. Aquests actes formen part de l'any commemoratiu d'aquest bisbe i dins el projecte Episcopus del Bisbat de Vic. L'exposició itinerant Torres i Bages i els artistes és una exposició divulgativa de la personalitat de Josep Torres i Bages, nascut el 1845 i mor el 1916. Es tracta d'una exposició d'una selecció d'entre els 58 dibuixos que diversos artistes, membres del Cercle Artístic de Sant Lluc, regalaren al bisbe Josep Torres i Bages el dia del seu sant, l'any 1898, i que conformen un àlbum de gran valor que avui forma part de les importantíssimes col·leccions d'art que plega el Museu Episcopal de Vic. Vic. Pel que fa a la inauguració del dia 19, l'artista Francesc Fajula ha elaborat una escultura del bisbe Torres i Bages d'una alçada aproximada de dos metres i feta amb terra cuita. Una escultura que s'ubicarà als jardins de la plaça Torres i Bages i que ha de permetre commemorar la gran tasca que va fer aquest bisbe no solament pel poble de Sant Joan, sinó per tot el territori de la diòcesi de Vic. Josep Torres i s'erigia en referent moral, religiós i polític per enfilar tot un seguit de qüestions socials i d'església a Catalunya. Meritxell Dietètica i Nutrició serà present a la Fira de la Muntanya de Vic. I és que, precisament la dietètica i la nutrició, és molt important a l'hora que els amants de la muntanya puguin aconseguir el màxim rendiment i gaudir-la en plenitud. Aquest divendres, doncs, Dietètica i Nutrició Meritxell serà a la Fira de la Muntanya, impartint la xerrada la importància de la nutrició en el rendiment esportiu. Serà a l'Espai Fòrum del Recinte Firal al Sucre de Vic, a les 5 de la tarda i a les 6 i 20. L'accés serà lliure amb l'entrada corresponent al Recinte Firal. Recordeu, doncs, que la dietista de Canal Taronja i del programa de Tot i Més serà present a la Fira de la Muntanya aquest divendres a l'Espai Fòrum a les 5 de la tarda i a les 6 i 20. L'espot de la Marató de TV3 i Catalunya Ràdio s'ha presentat aquest dimarts per impulsar una edició emblemàtica, la del 25è aniversari, sota el lema Tots tenim un costat bo o molt bo, enguany la Marató va destinar a la recerca sobre l'ictus i les lesions medulars i cerebrals traumàtiques. En la publicitat, les imatges van acompanyades de la cançó Don't Give Up, de Peter Gabriel, que versionen Ramon Mirabet i la manlleuenca Paula Valls. Segons informa el Ter.net, la jove recorda que va rebre molt emocionada un missatge que deia que l'havien triat per fer un tema per la marató. Valls explica, en aquestes escasses hores que fa que l'anunci s'ha estrenat, que ja ha rebut missatges i comentaris i que alguna gent no estava segura de què era ella, perquè els seus temes acostumen a ser en anglès i la cançó és en català. I comenta que està molt contenta d'aquest projecte. Una de cada sis persones tindran un ictus al llarg de la seva vida i el 45% quedarà amb alguna discapacitat. Cal investigar per saber com recuperar un cervell que ha tingut una lesió greu. Aquest any la marató es farà el 18 de desembre i el presentaran els periodistes Elena García Melero i Ramon Pellicer a TV3 i Ricard Ostrella a Catalunya Ràdio. Dins els actes del Dia Mundial de la Diabetis, el dissabte dia 12 a les 5 de la tarda, al Col·legi d'Arquitectes, a la plaça Bisbe Oliva 2 de Vic, es farà la presentació del llibre guia Menjar bé per viure millor, amb Núria Puig, infermera d'atenció primària del CAP Vic Nord, i Isabel Badosa i Jordi Tanyà del programa Pacient Expert d'Osona. Aquesta activitat és gratuïta i oberta a tot el públic. A les 7 de la tarda s'inaugurarà Llum sobre la diabetis, acció mundial de blau edificis singulars que Vic es portarà a terme a la Casa Ricard, al carrer Santa Maria, 6, i durarà fins al mateix dia mundial de la diabetis, el dilluns dia 14, en el qual, de 9 a 1, es faran anàlisis gratuïts de glucosa a l'Hospital Universitari de Vic a l'entrada principal. El proper dia 26 de novembre, Carla presentarà a la Jascava de Vic el seu primer disc de llarga durada, Nike Thoughs. Aquesta formació, formada per Carla i Toni Serrat, està molt il·lusionada amb el fet d'actuar a casa i en un local tan emblemàtic com la Jascava Bigatana. Home, la Jascava ja hi he tocat altres vegades, però bé, com tu dius, és molt especial per això, no? perquè presento el que és el, el meu primer disc, Night Thoughts, i és la primera vegada que tinc el disc en físic i que el presento a casa meva i ja es cava perquè és un espai, doncs, bueno, és el local on sempre estem, on sempre venim a veure concerts i, i, on hi ha tots els amics i, on hi ha molta música, no? I per això em sento com molt afortunada de poder tocar aquí. A part de que, que és, és una sala on cada setmana s'hi fan concerts, molts d'ells gratuïts i si més no amb preus molt, molt mòdics, que, que val la pena d'artistes tant d'aquí locals com internacionals. No? Llavors, per això, clar, jo en aquest cas em fa molta il·lusió perquè ho presento aquí i animo a tothom a venir per això, no? perquè crec que serà una nit molt especial. La petita del clan bigatà de músics Carla Serrat assegura que per la seva formació és tot un repte el fet d'actuar a casa. I ens parla també de l'acceptació que ha tingut el nou disc. Doncs sí, des del febrer, eh, març, que va ser quan va sortir hem tingut la sort de, de poder anar, bueno, jo i el meu germà, que és l'altra part del duet, hem pogut anar des de Catalunya, bé, tot comarques, inclús a Copenhague, aquest estiu també vam estar a Menorca, vull dir que en aquest sentit molt contents, no?, perquè tampoc t'esperes o no, no et planteges fins a on arribaràs a portar el disc, i per això molt contents, i continuarem encara aquest 2017 fent alguns concerts també. Al concert del dia 26, Carla interpretarà les cançons del seu àlbum, però asseguren que també s'incorporaran altres sorpreses. Hi haurà tot el disc, hi haurà segurament un, un parell o tres més de cançons que no estan en el disc i també hi haurà dues sorpreses, col·laboracions que, que no puc dir, però això us animo que vingueu. Carla Serrat ens ha parlat també d'aquest tàndem tan suggerent que ha creat amb el seu germà en aquesta formació, Carla, i de l'estil musical que ens ofereixen. Sí, jo crec que a vegades hi ha una confusió, o, bé, perquè moltes vegades he tocat sola, no? que també m'agrada tenir aquesta aquesta opció d'aquesta independència de poder defensar els temes sola, però sobretot és molt encarat a la ràdio, eh, bé, amb, amb coses molt puntuals, no? Però el que és Carla, com defenso el projecte com defenso el disc, som en Toni Serrat, el meu germà, i jo. I és com, és com ens veureu si veniu el dia 26 a la Jascava. M'agrada explicar que és un estil, perquè s'entengui fàcilment, que és pop electrònica, per aquells que les etiquetes potser un pèl més estranyes doncs no, no les acaben d'entendre. Sí que també diem que és teen pop, perquè bé, doncs això, no? bé, parteixo dels sintetitzadors com a base, però això, jo crec que una manera fàcil d'entendre és que és pop tirant cap a l'electrònica. Recordeu, la cita és el proper dia 26 de novembre al vespre a la Jazz Cava de Vic. Ja ho podeu anotar a l'agenda. Doncs us espero a tots. Uh, tinc moltes ganes que vingueu el proper dia 26 de novembre, aquí a la Jascava, a les 10 de la nit. I això, esteu tots convidats i ens hi veiem. L'associació Gent Gran Activa de Vic i Comarca del Casal Guiteres de Vic celebra el seu desè aniversari amb un programa d'activitats que han preparat amb motiu d'aquesta important efemèride. Així doncs, aquest passat dimarts, a partir de dos quarts de set de la tarda, al Casal Guiteres hi va haver una xerrada col·loqui amb els exfutbolistes del Futbol Club Barcelona, en Carles Reixac i en Josep Maria Fuster. L'acte va ser presentat i moderat pel també exfutbolista del Barça, el Bigatà Joan Toll. El proper dimecres, dia 16, a les 12 del migdia, hi haurà una missa en record dels difunts del casal a l'església de la Calle. Ja a les dues hi haurà el gran dinar del desè aniversari al casal Guiteres. A partir de dos quarts de quatre i a la sobretaula es farà entrega d'uns donatius a les entitats Osona contra el càncer i al banc d'aliments. Tot seguit i com a cloenda hi haurà un concert amb actuació dels excantants de l'orquestra Meravella, l'Íngrid i en Llorenç. Tant, aquestes ja podries... L'Ajuntament de Vic ha presentat el nou document del POUM anul·lat l'any passat. Aquest nou document contempla una disminució de la pressió urbanística sobre el riu. Osona participarà en la mobilització programada per aquest diumenge 13 de novembre. I el Temple Romà acollirà la 64a Festa Anual del Patronat d'Estudis Osonencs. Es faran públics els veredictes del Premi Plana de Vic i el Premi Plana de Vic Jove.